cada maleta, el material, primer passa un pilotatge, és a dir, primer el dissenyem, passa un pilotatge, després el millorem i ja queda la maleta definitiva. Aquestes maletes llavors queden als centres de recursos de cada comarca, on podem posar-les, i el professorat va buscar-la al centre de recursos. És a dir, nosaltres no fem una intervenció directa a l'aula, sinó que el professorat el va buscar. La maleta d'animalades el que pretén és apropar el territori a les escoles i a través doncs, del coneixement de la fauna, doncs, els estudiants coneixeran una sèrie de continguts relacionats amb el cicle superior d'educació primària i amb el primer cicle d'educació secundària. Per tant, doncs, la fauna és una mica l'excusa, no?, per treballar tots aquests continguts. Vam acollir doncs, amb els braços oberts perquè ens va semblar un projecte molt interessant perquè, clar, a la nostra escola treballem en projectes i era una manera de, també de consolidar el que estem fent. Ens ha obert doncs, molt les mires, aquesta maleta, perquè tracta sobre diferents temàtiques i bueno, aquí, clar, és la part, no?, de flora i de fauna i, clar, estem en un lloc on això, bueno, ho tenim al sortir de l'escola. Molt interessant perquè conèixer la fauna d'aquí, de propera, coneixem molt, a la millor, les del zoo i a la millor la propera d'aquí no la coneixem. I aquest material pues, ens permetia això, no?, començar a endinsar-nos en aquests mamífers. També el projecte en si tracta sols mamífers, però a partir dels mamífers han sortit altres animals que a la millor no coneixíem, que són aus i també peixos de les zones. Què millor que fem una sèrie d'activitats lúdiques, de jocs, les maletes, no són fitxes, no és un treball estricte de classe, de didàctica o de la fisiologia o l'anatomia de l'os, no. És jocs a través dels materials que hi ha a les maletes perquè els nens de forma lúdica puguin aprendre. L'objectiu és trobar l'animal del qual és l'excrement o la petjada, utilitzant les claus dicotòmiques. Han de llegir molt bé i, si tot ho fan bé, el recorregut, arriben a l'animal que ha deixat la seva petjada o el seu excrement. Lo d'empels i senyals és un material que els entusiasma, però totalment, les petjades, els excrements, és una cosa que viuen intensament. Per a ells, una activitat aquesta ha sigut una activitat molt motivadora, en què, clar, hem intentat lligar molt el que és la realitat seua, la realitat de l'entorn, i amb el que és la maleta. I, clar, en ells ha sigut una cosa propera que han pogut tocar el que és la realitat del dia a dia. Clar, al fer un estudi una mica de l'alimentació d'ells, d'on prové l'alimentació, la majoria tenen hort, clar, ha sigut, ja anteriorment, hem treballat molt el que és l'hort a l'escola. Vull dir, els ha sigut com una continuació, però hem tingut moltes ganes d'aportar els seus coneixements.